Jo crec que el primer és la polarització de la societat, la campanya es va fer en, en, en extremos, no estic parlant únicament d'extrems ideològics, però a la dreta el Partit Popular, a l'esquerra, la, la confluència de, de Podemos, i ahí nosaltres tenim una posició molt complexa en el cas del Partit Socialista, nosaltres som un partit de centre-esquerra, les enquestes ens deien que n'hi havia sorpasso i això també va polaritzar el vot. El que passa és que d'aquesta estratègia l'únic que, que va eixir beneficiat va ser eh, Mariano Rajoy, perquè en el cas de, de Podemos pues, ja hem vist com han perdut 1.200.000 vots respecte a lo que si eren els partits per, per separat, i jo crec que ahí seria la primera reflexió de la polarització. Jo crec que l'estratègia, també un poc del port, de que, de que ve Pablo Iglesias, ve Pablo Iglesias amb el tema del Brexit, que va caure com una bomba, dit xous, i, bueno, i se va confirmar en divendres justament antes de les eleccions, jo crec que aquest aport també va mobilitzar l'electoral de dretes i després crec que és una qüestió fonamental és que no hem parlat en aquesta campanya de lo que han sigut els quatre anys del Partit Popular sinó de les negociacions que se van fer durant, per a la formació de govern eh, després de, de desembre de 2015, les eleccions de desembre i crec que tampoc s'han parlat dels temes importants que és el que està dient Europa ara que hem de retallar 8.000 milions d'euros no hem parlat de les pensions i el, com ha tret el, el diners el Partit Popular de, del fons de pensions que estan posant en perill el, el fons de pensions i jo crec que no estem parlant d'una cosa que jo crec que és fonamental que és Europa la configuració d'Europa, eh, com, eh, com queda Europa després del Brexit i el, el, la puja dels nacionalismes i de l'extrema dreta. Jo crec que aquests són temes que haurien d'haver-se tractat en la campanya, però se va pràcticament se va parlar únicament de si sorpasso sí o no. Al final, afortunadament, per al Partit Socialista no va haver surt pas i després jo crec que l'estratègia de la por de que ve Pablo Iglesias de president i això, evidentment, va molestar a la gent del PP, que va tornar a votar els, els que es quedaran en casa en desembre i després el vot útil de Ciudadanos, que jo crec que també ha pagat aquesta estratègia.